El divendres, dia 3 de novembre, a les 7 de la tarda, va tenir lloc a la plaça de l'Ajuntament una concentració per exigir la llibertat immediata dels presos polítics catalans. Una protesta que neix a nivell nacional a conseqüència de l'empresonament recent dels 8 consellers del Parlament i dels Jordis. L'acte va comptar amb la presència de representants de partits polítics sobiranistes de Molins i de membres de l'ANC. Sí, la veritat és que ahir vaig estar a Madrid acompanyant en el govern i a la mesa i lamentablement, i per molt que diguéssim, molta gent ho esperava, però no tot ens va sorprendre, doncs, malauradament tenim ara ja 10 presos polítics, una injustícia molt gran, una mostra més que Espanya en aquest moment és una dictadura i realment el que hem de seguir és treballant per continuar guanyant-nos la llibertat i perquè sobretot també l'única manera que aquestes 10 persones que són presos polítics, que estan a la presó per fer allò que els hem demanat, per seguir la voluntat del poble, sense cometre absolutament cap delicte, l'única manera que surtin de la presó és que realment ens guanyem entre tots la llibertat. Estem en un moment d'excepcionalitat democràtica, que estem sota les directrius d'un estat en què ha unit poder judicial, poder legislatiu, poder polític de la maneta, que van fora de la llei, de la seva pròpia llei, que ja és prou injusta, que van en tribunals franquistes i d'ordre franquista per impressionar injustament a qualsevol persona que vulguin impressionar perquè estan saltant-se les seves pròpies lleis. Estem en un estat en què està actuant com un estat feixista, com una dictadura, i cal dir-ho obertament, i el que cal és trencar tota normalitat democràtica, tota normalitat social que hi pugui haver aquests dies. No podem acceptar que en cap moment algú pensi que vivim en un moment normal. Estem en un moment d'excepció i, per tant, cal que totes les mesures, sempre pacífiques, sempre resistents, sempre actives, siguin utilitzades per trencar aquesta normalitat. Sigui una vaga general, com la que està convocada per la setmana que ve, o siguin totes les accions que puguin sortir des dels comitès de defensa de la República o des de qualsevol organització, com Òmnium, com l'ANC, com qualsevol de les organitzacions que aquests dies pugui convocar a sortir al carrer i a fer sentir la nostra veu. És el que necessitem, que tothom s'organitzi, tothom es mobilitzi per un moment històric i que necessitem guanyar. És guanyar o perdre molts anys enrere una regressió absoluta de drets que no recuperarem en molts anys. Per tant, que tothom surti al carrer, que tothom sigui conscient del moment històric que vivim i per la República. Defensem-la, fem la nostra i construïm-la fins a fer-la efectiva. Jo crec que estem en un debat de legitimitats davant d'un estat espanyol que està en fallida, que està podrit per tot arreu, la seva justícia està podrida, els seus partits estan podrits, els seus bancs estan podrits i, per tant, estem a punt de tombar el règim. I tombar el règim costa molt, però els catalans serem la punta de llança i tombarem aquest règim. No en tinc cap dubte que la nostra manera pacífica de mobilització, la nostra manera democràtica d'entendre el món és la manera correcta i és la que ens donarà la força de la raó. Van encapçalar la concentració uns parlaments on, a més de rebutjar la decisió judicial, es va compartir amb el poble un resum de les accions que es portarien a terme els propers dies en rebuig de la justícia espanyola. No ens les deixarem prendre. Exigim la llibertat i reinstauració immediata del govern legítim que ha estat il·legalment cessat de les seves funcions. Dilluns, com sempre, a les 8 del vespre, aquí a la plaça de la Vila hi haurà una assemblea per decidir entre tots i totes què volem fer davant d'aquesta setmana que serà crucial. Dimecres, jo us haurà arribat, ja convocataria la vaga general i confio que Molins, com l'altra vegada, respongui absolutament i fem unes accions contundents. Finalment, l'acte va desembocar en una manifestació que va tallar els carrers del centre del poble mentre desfilava amb crits de llibertat i democràcia.